Els Premis Nou Barris d'enguany han premiat dues trajectòries curtes però intenses. D'una banda, la modalitat individual ha estat pel boxejador ja professional Sándor Martín. Amb 21 anys ha estat el campió d'Espanya en pes superior més jove, i es troba en el número 5 al títol d'Europa. Lluny dels estereotips, compagina la competició amb els estudis universitaris de l'INEF i amb un projecte social amb nens al gimnàs Cao Bardum. Per mi és, és un orgull rebre aquest Premi de Nou Barris perquè la veritat eh, sé que és difícil que a un esport com a la boxa se li donin premis, eh, més encara que se li donin a una persona jove i més encara amb tot el que estem fent i on, on estem posant el nom del barri. No? L'hem posat a nivell europeu i pràcticament el posarem a nivell mundial. Només fa tres anys que van crear el grup, però els geganters de Nou Barris no han perdut el temps. Han rehabilitat la Trini i el Baró, que en guany compleixen 30 anys. Han creat els gegants del tricentenari, ara coneguts com els gegants de Sant Jordi. Acaben d'estrenar una gegantona, l'Eulàlia de Can Basté, i han organitzat i participat a trobades de tot Catalunya. Hem treballat molt i molt, però és veritat que tenim un recorregut curt en el temps. I jo crec que, a més, també és una manera per part del districte de reconèixer l'esforç que s'està fent en el món de la cultura popular catalana i això ens omple d'orgull, jo crec, a tots, a tots, del primer a l'últim. Els dos guanyadors tenen encara molts projectes de cara al futur i un objectiu en comú, voler crear un planter de noves generacions, de geganters i de boxejadors.